Era una llarga reivindicació del municipi de Cardedeu que durant molt de temps ha hagut de suportar cues d'una hora els dissabtes per accedir o sortir del peatge de l'AP7. El volum de vehicles que accedeixen al centre comercial de la Roca Village col·lapsen sovint tant la rotonda d'accés al peatge com la carretera BB-5105 que uneix Cardedeu amb la Roca del Vallès. Aquesta setmana han començat els treballs per fer un accés directe de l'AP7 fins al centre comercial. Es faran dos carrils segregats, un per sentit, a la sortida de l'autopista i els vehicles que vagin a la Roca Village no hauran de passar per la rotonda. Les obres eren urgents, ja que s'està fent una ampliació del centre comercial, per la qual cosa es preveu que augmenti el volum de visitants. Ara bé, no estaran acabades abans de l'inici de l'obertura dels diumenges i festius, prevista pel 27 d'abril, sinó que els dos carrils addicionals entraran en funcionament el mes de juliol.